Autòcton funciona com un festival de grups de Barcelona i Rodalies que emergents, no massa coneguts, la majoria sense disc, per donar a conèixer. Una mica la filosofia de la era MySpace y que aquests grups toquen en directo. Yo soy francés y vengo de muy lejos porque siempre los he oído no en directo, y verlos así, cantar y todo, pues dar todo, para mí es algo que sale muy diferente, es algo que solo se puede coger en el concierto. Amb molta personalitat pròpia i sense complexes, i que bé, bueno, crec que si segueixen amb aquesta condició de grup amb un criteri propi pot arribar molt lluny. Can work out we're about your eyes. Oh, the little pigs fly. El problema és que ara mateix jo crec que el públic català el que espera són grups que cantin en català o grups estrangers ja famosos, però grups catalans que cantin en anglès o qualsevol altre idioma potser és més complicat, però jo crec que amb el temps això anirà entrant i a la llarga serà com qualsevol altre grup, cantin en català, en castellà, en anglès o en swahili.